que és com un cúmul d'emocions, de pensaments, per una part contenta per veure tota aquesta gent que està aquí, perquè realment és moltíssima gent que ve de tot arreu del món, i per altra part, doncs, amb una mica d'ansietat, perquè realment, per sort o per desgràcia, m'ha tocat viure situacions bastant extremes, i això, vulguis o no, doncs, evidentment té un impacte en el cap, en el cap i en el cos. Marxant cap a casa, caminant, ens van acorralar contra un cantó i van venir però directes a atacar-nos. O sigui, no, l'opció de marxar caminant no existia. Jo per sort no vaig rebre, sí que em van apuntar amb la pistola, el primer que vaig fer va ser tapar-me la cara i marxar com vaig poder, però la persona que tenia darrere li va impactar la pilota. Evidentment que fa por, perquè en aquests moments veus que la teva vida pot estar en perill i evidentment que fa por, però això no ens pararà. O sigui, la por és una part amb la que s'haurà de viure aquests dies i seguirà vivent. Sanitaris per la República, de moment, hem atès tot tipus de lesions. Moltes d'elles doncs, són per cop de porra, i ara últimament, pel que s'està veient, hi ha molt impacte de projectil de foam i sobretot de bola de goma, que és el que està tirant la Policia Nacional. Que podríem dir que són les lesions més greus. A més, teòricament s'ha de respectar el tipus de tiro, no? O sigui, teòricament han de disparar cap al terra i el que estan fent és tirar totalment horitzontal. Llavors, clar, moltes vegades doncs, impacten a cares. Clar, estem veient ulls, estem veient... Bueno, ahir vam atendre un noi amb un impacte important als testicles i la veritat és que bueno, són impactes que són molt violents. Bueno, l'energia és bé, pensem que un cop s'ha començat no ho podem deixar-ho, ara que estem encesos. El que passa és que recriminem totalment la violència i bueno, a veure si ens en sortim, perquè de moment estem una mica penjats pels polítics.